Sant Antoni, Cossiers i què més? Avui us cobrirem en aquest video sobre la cultura manacorina. Acompanyeu-nos! Els maratons són una dansa popular de Manacor. Són 6 maratons que van acompanyats dels gegants de Sant Domingo i Salicón i s'exhibeixen a la festa de Sant Domingo una setmana abans de les fires i festes de primavera. La primera documentació va ser escrita i publicada en 1855 i al llarg del temps va estar relacionada amb el convent Sant Vicenç Ferrer de Manacor. Tots els aires vesteixen amb una brusa, faldeta, calces i espardenyes de color vermell i groc. A més, duen una diadema que va de color groc i vermell i a més tenen a la part delantera una mitja lluna i a la part posterior nombroses cintes. Duen unes masses a les mans rodones i una a cada genoll i a la panxa. El renou que inventen pot recordar una dansa guerrera. S'acompanyen amb música de 2 trompetes, un clarinet o flauta travessera i una trompa o bombardi. Tot i que sembla que antigament ballaven el so de les xeremies. Al compàs dels instruments, els maratons realitzen un total de 3 balls. El primer ball es fa una roda on els maratons giren en sentit contrari a les agulles del rellotge. En el segon ball es col·loquen en 2 fileres fent una passa endavant. Finalment, el tercer ball es torna a fer una roda i els maratons vermells fan una passa enrere. Però, per què recomanem aquesta festa? Doncs perquè és una part important de la cultura manacorina. És a més un entretingut esdeveniment on els nens petits es poden divertir.